La manta. O breu romanticisme entre línies. Les mans de sempre m'obrin. La pell dels llavis i dents. On la carn bat fonda. Claves besos àcids i escups amb la força del temps, del desig de no saber-te estrany. I romans amb la dolçor d'una saliva que cou, com l'ali d'un matí de ressaca. Em fas fàstic